La vostra seguretat i la del nostre equip són primordials per a nosaltres. En aquest vídeo veurem les mesures d'higiene i de control d'accés. Als torniquets trobaràs un membre del nostre staff que et facilitarà una dosi de gel hidroalcohòlic perquè et rentis les mans. En funció de les directrius de les autoritats, se't prendrà la temperatura corporal com a mesura preventiva cap a tu i cap a la resta dels usuaris. En el punt d'accés s'han habilitat torniquets d'entrada i de sortida degudament senyalitzats i trobaràs una catifa impregnada amb desinfectant per higienitzar el teu calçat. Com a mesura de seguretat, hem deshabilitat l'accés amb empremta. El desbloqueig del torniquet es realitzarà amb la teva targeta o pulsera d'abonat. Finalment, hauràs d'empènyer la barra del torniquet amb el cos, mai amb les mans. T'esperem. Junts ho aconseguirem.